Bon dia, benvinguts una vegada més a la Punts de Viatge de Newscat TV. Avui anem a Sud-amèrica, i en concret al país de Perú, per anar a una zona al costat de la costa que segur que a molts us sonarà. Estic parlant de Nazca. Què és Nazca? Nazca és una regió, en concret és una petita vall al costat envoltada de muntanyes que en una època anterior a l'arribada dels espanyols, en època prehispànica, hi havia tota una sèrie de cultures, primer la Paracas i després la Nazca, a partir de la qual ha pres el nom, que el que van fer va ser una sèrie de representacions de ratlles i de figures geomètriques al fons d'aquesta vall. És una vall molt desèrtica, no hi plou gairebé mai, i el que ha permès això és que totes aquestes estructures que van crear en aquella època, des del segle II després de Crist fins al segle VI, s'hagin mantingut amb el temps. I és el que, a partir de l'arribada dels espanyols, quan van veure totes aquestes línies, els va començar realment a interessar. Les primeres vegades que es van veure va ser amb l'arribada dels conquistadors, i els primers que ho van veure van pensar que allò eren simplement carreteres oblidades. Després, a mesura que la tècnica va permetre aixecar una mica més la vista, els descobridors, els investigadors, van començar a veure que allò no eren simples ratlles, sinó que també hi havia alguns altres dibuixos que representaven exactament alguns animals, com per exemple, aquí en tinc un, aquí. Aquesta figura se l'anomena el còndor, i aquest còndor és una representació a escala gegantesca. Estem parlant que d'aquí a aquí, de punta a punta, segurament hi ha més de 200 metres. Com feien aquestes representacions, aquestes línies? Doncs simplement el que feien era separar les grans pedres que hi havia a la base i les anaven posant al costat, netejant una mica el fons, en petits solcs d'uns 20 centímetres de profunditat. Aquests solcs són els que ara han quedat encara i els que veurem especialment si pugem amb un avió, perquè aquesta és una de les maneres més típiques de veure tot el que és la vall de Nazca i totes aquestes línies. Serà impossible gairebé veure-les totes, n'hi ha més de 1.000 línies rectes, algunes d'elles amb més d'1 quilòmetre de llargada, i gairebé s'han comptat unes 300 figures d'animals, entre elles el còndor, hi ha una que es diu el colibrí, el mono, l'arbre, fins i tot hi ha una espècie d'ésser humà amb uns grans ulls que algú ha dit que era un astronauta o un extraterrestre, però en realitat se'l considera que és l'home mussol, que té uns grans ulls per poder veure-hi en la nit. Aquest origen una mica extraterrestre o extraordinari d'aquestes línies també és el que ha fet que aquest lloc del món s'hagi associat amb vida extraplanetària i amb la voluntat de demostrar que els éssers extraterrestres van venir aquí a la Terra per fer algunes de les estructures més espectaculars, com aquestes línies que només es poden veure bé des del cel, o les piràmides d'Egipte, les de Mèxic, etc. Però realment aquestes línies són totalment fabricades per homes, i les últimes teories, especialment a partir dels treballs de Maria Reiche, que era una dona alemanya que va venir a estudiar cap als anys 20-30 del segle passat totes aquestes línies, han d'alguna manera començat a veure que podrien ser les línies unes representacions dels punts de les estrelles en el firmament per poder delinear, de manera que seria com una espècie de gran camp astronòmic, i les figures són en realitat unes figures protectores, uns elements que d'alguna manera protegien tot aquest gran observatori astronòmic. La propera vegada que aneu a Perú, no us perdeu les línies de Nazca i que pugueu veure des d'un avió, si podeu, aquestes línies. Hi ha altres maneres també de fer-ho. L'avió és molt car i a més mareja moltíssim, perquè el pilot vol assegurar-se que tots els passatgers puguin veure les línies, de manera que va volant i es tomba cap a una banda i cap a l'altra, i al final acabes del tot marejat. Quina és la manera més bona i fins i tot més barata? Doncs és pujar-se a una torre que han construït, una torre fabricada,
per poder des d'allà veure un parell de figures, de manera que ens farem molt bé la idea de com són aquestes línies i la dificultat d'haver-se pogut fer en una època en què, òbviament, no hi havia ni globus ni avions. Espero que hagueu gaudit d'aquests apunts de viatge i us espero la setmana que ve aquí, a l'Apunts de Viatge de Newscat TV. Aquest mocador d'aquí, per cert, és de Perú i el fabrica l'empresa Windextreme. Espero que us hagi agradat i ens veiem properament.